Estem acostumats a malfiar-nos quan algú ens atura pel carrer. Pensem que ens volen vendre alguna cosa en el millor dels casos i entabanar-nos en el pitjor. Però no sempre és així i bona mostra d'això són les aturades que ofereix en Miguel, un terrassenc que només pretén compartir abraçades perquè, segons comenta, les abraçades, siguin de qui siguin, són sempre terapèutiques. L'abraçada és un gest humà que permet alliberar tensions, estrès, genera també dopamina, que és la hormona de la felicitat, no?, i del plaer, i ens sentim molt més realitzats, no? També es diu que si dues persones s'abracen més de 8-10 segons, fins i tot els cors es sincronitzen, no? Molta gent de diferents perfils accedeixen a fer l'abraçada, i de bon grat. Aquestes accions que són solidàries, que són per viure millor, perquè et facin un somriure, doncs benvingudes siguin a tots els nivells. Sí, se está perdiendo, la verdad que sí. Bueno, yo cuando me veo con mis amigos, con mi gente, con mi tal, nosotros somos de dar besos, de darnos abrazos siempre. Diuen que una abraçada d'uns quants segons aporta molts beneficis a la salut, però n'hi ha un de molt important, i és que reconforta l'esperit.